salaamaaleykum à tout le monde man la Rawane Diallo maa ngi jóge Sénégal ñëw fi nekk Espagne donc dañoo ñëw pour benn projet bu ñuy expliquer bu tudd le voyage de Alioune. El meu conte parla del viatge de Senegal. benn conte la boo xamante ni day relater histoire wu benn boy benn xale sama jarbaat boo xamante ni yaayam sénégalaise la et papaam di catalan donc du coup dañuy def tournée scolaire et cetera pour imprégner nit ñi à travers suñu musique et cetera wan leen beneen facette bu am Sénégal bu Afrique. Quan vas a casa del Rawane sempre tubab. Per què em diuen tubab? Perquè sóc blanc, perquè vinc d'Europa i al Senegal els tubabs ens diuen així. L'Associació Cultural de Veu Entre Cultures és una entitat sense ànim de lucre. Vam començar tant el Rawane com jo. Diguéssim que tot el que generem ens serveix com per poder treballar aquests projectes a Senegal. En concret a Kaula, que l'escola que estem treballant, cada any comprem molt de material escolar, llibretes, bolígrafos. És una activitat que pot ajudar a molts alumnes que es troben en una situació semblant al protagonista de la història a sentir-se identificats, perquè són alumnes que en molts casos arriben a l'institut i els fa vergonya la seva cultura, els fa vergonya el seu país d'origen, parlant la seva llengua, i en aquesta història el que se cerca és potenciar això, que ells no estiguin avergonyits, sinó que se sentin orgullosos del país d'on procedeixen. També és important conèixer i aproximar-se a la realitat de l'altre, en el sentit que un coneix el seu, però desconeix l'altre, no? Crec que sí, perquè així la gent sàpiga que cada un té una història diferent i que no tots tenim la mateixa història. Quan parlem de multiculturalitat ens referim a la diversitat cultural que hi ha dins d'una societat o una escola. Per exemple, hi conviuen diferents cultures, però no interaccionen i no saben una de l'altra. En canvi, la interculturalitat és quan hi ha una interacció entre aquestes cultures que conviuen juntes. En activitats interculturals com aquestes del Petit Taobab són importants perquè aquests joves i infants poden ser partíceps en activitats on hi veuen referents. Els griots són músics del Senegal i el músic ens explica que el Senegal durant molts segles ha tingut molt de protagonisme a la música. Al Senegal hi ha diferents instruments, com per exemple el djembe, com la kora. Bé, a les escoles és important que es parli d'inclusió i de respecte, perquè creiem que d'aquesta manera el nostre alumnat pot aprendre a conviure. Així que torna cap a Reus, acompanyat de la música del Rawane Diallo. La vida es cada día una pregunta.